preparat ací un raconet de contes per a contar-vos aquells que tant vos agraden. He pensat que un dels que més agraden a la classe dels xicotets, jo sé que als bitxos vola i als cacauets ens agrada molt el conte del Pep, que és molt divertit, A veure què ens conta en Pep. El Pep, que és este pollet d'ací, menja molta cibada. Mireu quanta cibada. Piu, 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 piu. Ai, se la menja tota. Diu, per això, té tan grossa. La panxa. Ala, mira quina panxorra. Les vostres panxes són grosses? Sí, En Pep menja molt i molt de panís, mireu, quant de panís. Se menja tota aquesta muntanyeta de panís i diu, per això té tan fort i tan gros. El bec, piu, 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 piu. Quan estem a l'escola, sempre ens agrada ficar-li la mà. Pots provar, ficar-li la mà? Piu, piu, ui. Diu, en Pep menja moltíssim de blat. Mira, quina muntanya més gran de blat. Piu, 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 tan gran les cames. Diu, per això té tan grosses les potes. Les potes, els animals tenen potes i les persones tenen cames, molt bé. Les potes, mira quines pototes. Diu, però si us sembla que en Pep és gros, que era gran i gros, mireu, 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 com és la seva mare. Oh! I veu la mare gallina, si és gran. Vull conte contat, aquest conte ja s'ha acabat.